Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. La patronal SECOT ha acollit la novena edició de la Nit dels Nous Professionals amb l'entrega dels reconeixements als millors projectes en cicles formatius. En total s'han otorgat 6 premis en 4 categories, dels quals 3 guardons han anat a parar a centres formatius de Terrassa, en concret als instituts Montserrat Roig, Terrassa i Santa Eulàlia. Es tracta d'uns premis que pretenen reconèixer el talent emprenedor per alumnes de formació professional. Ampliem detalls després de conèixer la resta de les notícies destacades d'aquest dia. Ho fem en el següent sumari. Els CAP Rambla i Nord obriran tots els dies durant l'estiu. Al mes d'agost, la majoria de centres obriran només al matí, però en el període estival no tancarà cap ambulatori a la ciutat. Els Mossos troben un noi mort al seu domicili del carrer Miquel Servet. Estava lligat i amb el cap tapat. Els investigadors treballen amb la hipòtesi que es pugui tractar d'un suïcidi i gairebé descarten que sigui un crim. El Centre Cultural acull una exposició sobre els Goigs de Terrassa. Són cançons religioses de caràcter popular i que a Catalunya tenen una llarga tradició de fa més de 5 segles. La Nit dels Nous Professionals de la patronal SECOT ha reconegut els 6 millors treballs de la formació professional. S'han atorgat en 4 categories, dels quals 3 guardons han anat a parar a centres formatius de Terrassa. Des del sector de la FP avisen de la importància de la formació, sobretot pel que fa a l'emprenedoria del futur. La SECOT ha acollit aquest dimarts la novena edició de la Nit dels Nous Professionals, que reconeix els millors projectes en cicles formatius. En el crèdit de síntesi de grau mitjà, el millor projecte ha estat Paracamp, de l'Institut Montserrat Roig, un projecte de reutilització de material usat en mobles, làmpades i bosses. El segon premi ha estat per Denim Jeans, de l'Institut Terrassa, per un treball comparatiu en el procés de producció d'uns pantalons. L'altre guardonat, de Terrassa, ha estat a la creativitat artística de l'Institut Santa Eulàlia, Camuflatge Humà, un treball fotogràfic per conscienciar sobre l'ús dels animals en benefici dels homes. En els cicles formatius de grau superior, el primer premi ha estat per Tot Aquí, un projecte de botiga de segona mà sortit de l'EduSem de Granollers. El segon guardó ha estat per Casa Guruma, de l'Escola d'Art i Disseny L'Illa de Sabadell. El premi als programes de qualificació professional inicial ha estat per Oci Esport, un projecte per fomentar l'esport sorgit de l'Institut Carles Vallbona de Granollers. El concurs pel logotip pel desè aniversari de la Nit dels Nous Professionals ha quedat desert, mentre que el jurat ha atorgat un accèssit a l'Escola d'Imatge i Disseny de Sant Cugat per la realització d'imatge d'una marca de roba. Els guardonats s'han emportat entre 300 i 600 euros. Mina Pública d'Aigües de Terrassa ha atorgat 1.000 euros per un curs d'especialització a Lídia Pedraza de l'Institut Cavall Bernat en reconeixement al seu esforç per ser el millor expedient de la ciutat amb un 976. En els parlaments s'ha destacat la importància d'una bona formació per al futur laboral dels joves. Molts dels que avui us acompanyem fa molts anys i més que nou que vam creure que la formació professional era un espai a desenvolupar, a prestigiar i a traslladar cap a les famílies i cap als joves com un espai d'oportunitats. A cada edició, els projectes presentats fan més difícil la tria, perquè es tracta d'idees empresarials enfocades en creativitat, però també amb molta atenció a la seva viabilitat en el món real, que porten valors i enfocaments nous i que marquen el camí cap a una economia que toqui de peus a terra. En aquesta edició s'han presentat 126 treballs de 31 centres formatius de 13 municipis. La Nit dels Nous Professionals està organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i el Consell de la Formació Professional amb la col·laboració del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental. Canviem de tema. Aquest any, durant l'estiu, tots els CAPs de Terrassa estaran oberts. El Departament de Salut ho ha pactat així amb l'Ajuntament. Els centres d'atenció primària de Rambla i Nord obriran tots els dies i la resta de centres tancaran alguns dies concrets i faran horari de matí durant el mes d'agost. Els centres d'atenció primària Rambla i Nord obriran tots els dies durant el període estival. Tot i que durant el mes d'agost la majoria de centres obriran només al matí, aquest estiu no tancarà cap ambulatori a la ciutat. Els CAP Terrassa Oest i Terrassa Sud tancaran els dies 4, 11, 18 i 25 de juliol a la tarda i a partir del dia 28 totes les tardes fins al 31 d'agost. Al setembre tampoc obriran el dia 5 a la tarda i el dia 12 durant tota la jornada.
Pel que fa als CAPs en Llàtzer i Camparellada, estaran tancats a les tardes del 4 al 31 d'agost i el CAP Terrassa és del 4 d'agost al 12 de setembre. El dia 12 ni Sant Llàtzer ni Terrassa és obriran en tot el dia. Els horaris els ha donat a conèixer el Departament de Salut de la Generalitat i estaran vigents des del mes de juliol fins a principis de setembre. El pla s'ha pactat amb els proveïdors sanitaris i amb l'Ajuntament de Terrassa. La reorganització respon a la baixada del nombre de visites als centres sanitaris d'atenció primària durant el període estival. Per aquest motiu, alguns CAP i consultoris tanquen o redueixen l'horari durant aquests mesos. Els usuaris dels centres on es produeix el canvi d'horari disposaran d'un servei d'atenció alternatiu per assegurar la prestació de tots els serveis de salut necessaris per l'atenció primària. I us parlem ara de robòtica, d'un robot. La multinacional ABB, amb seu a la comarca a Sant Quirze del Vallès, ha presentat el primer robot que col·labora amb les persones en diferents tasques. La màquina podria aplicar-se l'any vinent a nombroses indústries, sobretot per a cadenes de muntatge. Una de les seves característiques és la seguretat que aporta. Fins ara, els robots que fan feina en una cadena de muntatge han d'estar tancats en una gàbia, separats de les persones perquè no són segurs. ABB dona un pas més, revoluciona aquesta indústria i treballa des de fa 2 anys en un prototip que serà el primer robot col·laboratiu de la història. Es diu ABB Dual Arm Concept i sortirà al mercat l'any que ve. És l'estrella de la 19a edició de la Conferència Internacional d'Integradors de Robòtica que la multinacional l'ha portat en aquesta ocasió fins a Sabadell. Amb aquest robot ABB dona un pas que pensem que pot revolucionar la indústria, que són robots col·laboratius, robots que tenen una sèrie de sensors, sensors de força, sensors de presència, càmeres per veure-hi, que fan que puguin treballar al teu costat i que no et puguin fer mal. De fet, després podreu veure com una noia li va donant peces, el robot li passa les peces, quan la noia s'apropa el robot va més a poc, si s'arriben a tocar el robot es para, controla la força i no la fa mal. Això permetrà que aquests robots puguin treballar al nostre costat, reemplaçant les tasques de tota una sèrie de coses que tinguin que fer, les més repetitives, les de postures més incòmodes, per ajudar-nos i col·laborar amb nosaltres. El robot està pensat per a cadenes de muntatge híbrides, de màquines i operaris. Pot muntar peces petites d'electrònica de fins a mig quilo de pes, però s'estudien altres aplicacions per a altres tipus de fàbriques, fins i tot petites i mitjanes empreses. ABB va inventar el primer robot elèctric, el pioner en fer servir un microprocessador per controlar uns botons elèctrics que movien un braç mecànic. Actualment és una multinacional amb 150.000 treballadors, opera a més de 100 països i factura 40.000 milions de dòlars. És una de les enginyeries més grans del món, juntament amb General Electric i Siemens. Entre el 17 i el 19 de juny es donaran cita al recinte de Fira Sabadell més de 800 persones, clients d'ABB i la direcció mundial de la firma. Com a curiositat, l'edifici que acull l'esdeveniment és una antiga fàbrica d'ABB. Una aplicació per a dispositius mòbils que permet veure àlbums fotogràfics de grans celebracions i compartir-los, o un espai de lleure educatiu per a persones amb discapacitats. Són alguns exemples de projectes que han participat en un programa de suport a joves emprenedors del Rotary Club. A principis de l'any passat, el Rotary Club posava en marxa un programa per donar suport als joves emprenedors que vulguin iniciar un projecte de negoci. 3 socis del club, amb experiència solvent en el món de les finances i l'empresa, com Enric Mata, Josep Maria Dinerès i Sebastià Codina, es posaven al capdavant del programa de suport a emprenedors joves, al CEJOB, assessorant els futurs empresaris seguint l'evolució dels seus projectes. En aquest any llarg, el programa de suport a emprenedors joves ha acompanyat 10 projectes. El Rotary ha explicat la iniciativa del CEJOB a les dues facultats d'enginyeria, l'Escola de Comerç i els Salesians, i properament ho farà a la UNCET i l'Escola d'Òptica per donar-la a conèixer al màxim. Un cop comprovat que el programa funciona, el Rotary Club fa una crida als joves que acaben els estudis i als que ja estan en l'etapa laboral a que els presentin projectes. L'equip d'assessors del CEJOB els ofereixen gratuïtament la seva experiència per anar concretant la idea o, si convé, fer-hi alguna reorientació. Hi ha gent que té idees, hi ha gent que té projectes, hi ha gent que té visions, però que probablement falta un suport de coneixements econòmics i financers que permetin, diguem-ne, anar traduint aquella idea en el que és un projecte d'empresa. I aquest és el paper que nosaltres volem cobrir. I a partir d'aquí determinar si el projecte és viable i en quin termini i en quina mesura sigui viable. Dels 10 projectes assessorats,
n'hi ha un de ja finalitzat que ara es troba en fase de recerca de finançament. Es tracta d'una aplicació que permet visualitzar àlbums fotogràfics de grans celebracions i compartir-los amb altres usuaris. A banda, n'hi ha tres a punt de funcionar, com la posada en marxa d'un espai de lleure educatiu per a persones discapacitades o l'obertura d'un complex de vacances a la natura. I de la pàgina de successos destaquem que la policia continua treballant per esclarir les circumstàncies de la mort d'un jove que va ser trobat ahir en el seu domicili del carrer Miquel Servet a Terrassa, el jove d'uns 20 anys d'edat. La policia, però, no ha detectat evidències de cap robatori en el pis, tot i que va trobar el cos del jove lligat amb el cap tapat. A mig matí, els Mossos d'Esquadra han trobat en un domicili del cementiri vell el cos sense vida d'un jove que presentava signes d'haver patit una mort violenta. La policia no ha detectat evidències de cap robatori en el pis, però sí que ha trobat el cos del jove lligat amb el cap tapat. Els investigadors treballen amb la hipòtesi de que es pugui tractar d'un suïcidi. Passades les 11 del matí, alertats pels veïns de la zona, els bombers i els cossos policials han entrat en un pis del número 55 del carrer Miquel Servet, on han trobat el jove mort. Segons els veïns, en aquest pis hi vivia un jove sol d'uns 20 anys i aficionat al col·leccionisme. Els investigadors continuen treballant per esclarir les circumstàncies de la mort, tot i que gairebé descarten que es tracti d'un crim. El tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha presidit aquest dimarts l'acte de recepció al personal jubilat de l'Ajuntament de Terrassa, empreses municipals i organismes autònoms de l'any 2013. Vega ha estat acompanyat dels membres de la Corporació Municipal en aquest homenatge celebrat al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. En total, 27 jubilats i jubilades de diversos departaments municipals i escoles han rebut com a obsequi la reproducció d'una moneda terrassenca del segle XVII, muntada com a clauer o com a penjoll i feta amb plata i bronze per l'escultora terrassenca Sònia Draper. Cada peça porta un gravat amb el nom de la persona i la data d'alta i de baixa a l'Ajuntament de Terrassa. El regal s'ha entregat dins d'una caixa feta al taller del llibre, en la qual consta la llegenda de la peça. Molt bé, un moment. Moment ja per la informació esportiva. L'obrim parlant de futbol i més concretament de futbol base. El Club Natació Terrassa guanya en Benjamí 2004 i el Terrassa Futbol Club domina en altres categories. L'àrea olímpica i l'estadi olímpic van ser els escenaris del desenllaç del 21è torneig de l'escola de futbol del Club Natació Terrassa i del quart torneig Josep Vall i Planes. Totes dues van ser un festival de futbol formatiu. 6 categories, 6 guanyadors diferents. És el balanç de la 21a edició del torneig de l'Escola de Futbol del Natació Terrassa, que es va disputar el passat cap de setmana amb la participació de 17 clubs procedents de la província de Barcelona. El Natació es va adjudicar el títol en la categoria Benjamí 2004, després de superar el Pomà en la final per un clàssic 5-0. En Benjamí 2005, el triomf va correspondre al Sant Gabriel, que va derrotar el Granollers per 4-1 en el partit que decidia el títol. En Prebenjamí 2006, la victòria va ser per al Sant Boià, que va exhibir un domini incontestable al llarg de tot el torneig i que en la final va superar el Natació per 4-3. En Prebenjamí 2007, el Gavà es va adjudicar el títol, després de derrotar el Natació per 1-0 en el darrer partit. En les categories Prebenjamí 2008 i 2009, que es va desenvolupar en format de lligueta, el triomf va anar a parar a la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa i el Can Rull. Per la seva banda, l'Olímpic va acollir durant tot el cap de setmana la segona part del torneig de futbol base Josep Vall i Planes, que arribava a la seva quarta edició. El Terrassa va ser el clar dominador de la competició, ja que es va imposar en la categoria escola en una de Prebenjamí, en tres de Benjamí i en tres més de la Vi. Els altres guanyadors del torneig van ser l'Hospitalet, el Castelldefels i la Muntanyesa. Aquest proper cap de setmana el torneig tindrà continuïtat en més categories Prebenjamí, Benjamí, Infantil i Cadet. I més a futbol base, domini del Juan 23 i del Club de Futbol Matadepera en els seus tornejos de futbol base que es disputaven el passat cap de setmana. El club agarenc es va imposar en 4 categories, prebenjamí i benjamí A, infantil i juvenil, mentre que el Matadepera va guanyar un total de 7 categories. En els dos tornejos van a participar clubs de la província de Barcelona. El Juan 23 va organitzar el passat cap de setmana el seu torneig de futbol base, per on van passar 22 equips i 450 jugadors de diferents punts del Vallès i de la província de Barcelona.
Els anfitrions es van imposar en quatre categories: prebenjamí i benjamí A, infantil i juvenil. La resta de títols van estar molt repartits entre els equips participants. El San Lorenzo i el Terrassa Futbol Club van ser els altres dos representants agarencs que van guanyar un trofeu, el de la B i benjamí D, respectivament. Vacarisses, Gimnàstica Manresa, Ripollet, Martinenc, Castellà, Escola de Futbol Sabadell, Sabadellenca i Rubí van ser els altres triomfadors. A la comarca també es van disputar tornejos formatius com el tercer memorial Josep Colomer, que organitza el Club de Futbol Matadepera, amb la participació de diferents clubs, entre ells el Real Club Deportiu Espanyol. El Matadepera va aconseguir la victòria en 7 categories: amateur, juvenil, cadet, en dues de la B i en dues més de benjamí. Els altres títols van anar a parar al Manresa, al Júnior, al Cercle Sabadellès, a l'Europa i al Sant Feliu de Codines. L'agrenc Sergi Cebrián, del Club Arquers de Terrassa, es va proclamar aquest passat cap de setmana campió de la Lliga Espanyola de Camp de Tir a Marca a Espanya. Andorra va acollir la quarta i última jornada d'aquesta competició. Cebrián, que partia en la primera posició provisional, va suportar la pressió de Jordi Alburnà, actual campió d'Espanya, en 3D, per acabar sumant un total de 289 punts. Aquest títol posa la cirereta a la gran temporada del terrassenc, que ja va aconseguir la medalla d'or en les modalitats d'indoor i recorregut. El proper cap de setmana, a Cambrils, buscarà el primer lloc en el Campionat d'Espanya d'aire lliure en la categoria olímpic. Per la seva banda, la garenca Marina Corbella va finalitzar en la quarta posició de la general en la Lliga Espanyola de Camp. I també us expliquem que el Club Natació Terrassa va organitzar dissabte una jornada de xap polo en el que hi va participar els jugadors prebenjamins de la secció, un total de 50 nens d'entre 7 i 8 anys. Sens dubte va ser una jornada divertida per posar punt i final a la temporada i on les futures promeses del waterpolo van poder competir amb els tècnics, jugadors i jugadores dels equips sèniors del club. El xap polo és una modalitat esportiva que concilia l'aprenentatge i l'entreteniment i que esdevé una forma d'introduir la pràctica del waterpolo en les edats més joves. El terreny de joc i el reglament estan totalment adaptats, on el contacte és pràcticament inexistent i on s'utilitzen elements auxiliars que faciliten la flotabilitat per als nens i nenes que així ho necessiten. Sortim de l'aigua. La mitja marató de Terrassa compta amb una mascota, un sofà que convida a practicar esport, a córrer. Tot un missatge que va amb el sedentarisme. La imatge es va donar a conèixer divendres en el sopar de l'esport escolar. L'associació esportiva Mitja Marató de Terrassa ja té mascota. És aquest sofà atleta, obra de Gemma Carreras, alumna de l'Institut Torre del Palau, que convida tothom a abandonar el sedentarisme i practicar esport. La imatge representativa de l'entitat es va donar a conèixer el passat divendres durant la celebració del sopar de l'esport escolar, que va tenir lloc al Parc Audiovisual de Catalunya. Més de 600 treballs, realitzats en diferents centres de Terrassa i de la seva demarcació, es van presentar a aquest concurs. Vaig intentar buscar una manera de fer que la gent que el que no li agrada l'esport vulgui sortir a córrer o fer activitat esportiva. I el que se m'ocorre és fer un sofà, de manera que si ho pots fer el sofà, també ho pots fer tu, si ell s'aixeca, tu també ho pots fer. Van haver-hi premis per als guanyadors dels cicles superiors de primària, primer i segon d'ESO i batxillerat, però el jurat va fallar unànimament cap al dibuix de la Gemma pel missatge que hi ha al darrere. Ens va agradar plàsticament l'imatge perquè li podem donar volum, li podem donar molt recorregut, però a més ens va agradar l'explicació que donava, o sigui, que tothom s'aixequés del sofà i anés a participar a totes les curses que nosaltres fem aquí a Terrassa. I el que volem és donar-li volum, o sigui, també el dia de la mitja marató la veureu segurament amb un personatge a dintre que la faci córrer a l'hora de la sortida. El sopar de l'esport escolar posa el punt i final al curs 2013-2014. Des del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa es valora positivament la temporada. Cada any ampliem activitats, cada any busquem diferents coses per proposar a la gent, com temes d'inclusió, temes de promoció diferents, etcètera, etcètera. I bé, tenim els Jocs Esportius Escolars que es van mantenint amb el model que vol la gent i creiem que han tingut una participació excel·lent.
aquest any, que l'hem mantinguda i que a pesar de les dificultats que tenim amb les subvencions, que creiem que ara més o menys s'estan tornant a estabilitzar. Durant aquesta vetllada també es va lliurar el premi al centre educatiu amb major participació en treballs del programa audiovisual amb un mínim de qualitat. L'escola guanyadora va ser el CIM. El Centre Cultural acull aquests dies una exposició de 148 goigs de Terrassa. Està organitzada pel grup filatèlic numismàtic i de col·leccionisme. El més antic que podem veure és del segle XVIII, una bona colla sota mitjans del XX. La Fundació Torre del Palau n'ha editat un llibre. El Centre Cultural acull una exposició sobre els goigs de Terrassa. Els goigs són cançons religioses de caràcter popular i que a Catalunya tenen una tradició de fa més de 5 segles. Normalment es canten en honor del patró de la vila, el gremi o la parròquia. A Terrassa aquesta tradició ha tingut molt arrelament. La mostra són els 148 goigs que conformen aquesta exposició preparada pel grup filatèlic numismàtic i de col·leccionisme. El més antic que podem veure és del segle XVIII. Una bona colla són de mitjans del XX. Hi he trobat aquí a Terrassa una característica una mica diferent. En els anys 40 i 50 es va fer un gran nombre d'edicions que jo crec que en altres llocs se'n van fer també, perquè després de la guerra es va recuperar tota la tradició de religiositat, però tants gremis que fessin el seu goig com aquí a Terrassa no he trobat a cap més lloc. Vull dir, realment, si pensem que a la dècada dels 40 es van editar 200 goigs, no sé si en algun altre lloc hauria passar igual, però aquí sí que es va fer. A l'exposició també hi ha unes vitrines on hi trobem informació complementària, com per exemple dades sobre Mateu Avellaneda, un dels dibuixants més destacats de Terrassa que es dedicava a il·lustrar els goigs. És un dibuixant ja molt conegut a casa nostra, perquè va dibuixar molt també la ciutat també des d'un punt de vista històric, recreant l'antiga Terrassa, recreant masies, cases antigues, carrers antics, i també dedicant molts dibuixos als goigs. Diguem que jo he comptat més o menys uns 250 dibuixos diferents que s'han fet servir durant els anys que ell va viure i també posteriorment s'han reaprofitat. A més de l'exposició, la Fundació Torre del Palau ha editat un llibre on es recopilen els goigs que hi ha a la mostra i molts més. En motiu d'aquesta edició s'ha elaborat un goig de Sant Pere, Sant Miquel i Santa Maria que es cantarà per primer cop el dissabte de Festa Major a la Seu d'Ègara. I amb aquesta informació, amb aquesta exposició, tanquem edició. Fins aquí les notícies. Poden seguir informats a través de Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal, a la 95.2 ràdio, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Desitjar-los que passin un molt bon dimecres. Bona tarda.